Bé, avui us explicarem la història de la bandera de Santa Eulàlia. No és una història qualsevol, perquè la bandera de Santa Eulàlia tampoc era una bandera qualsevol. Era una bandera molt important, per això li dediquem aquest capítol. I us ho expliquem des d'aquí, des de l'Ajuntament de Barcelona, perquè la bandera de Santa Eulàlia era tan important que no es podia inclinar davant de res ni de ningú, ni tan sols quan sortia de l'Ajuntament. I per aquest motiu, en aquella època, la bandera de Santa Eulàlia o el panó de Santa Eulàlia es treia per la finestra, per aquesta finestra que estem ara al capdavant. Per això podeu veure la imatge de Santa Eulàlia al mig i aquests dos finestrals que, obrint-se, donen el que ara és el carrer Ciutat i que, en el seu moment, era la façana principal de l'Ajuntament de Barcelona. La Santa Protectora de Barcelona, Eulàlia, no només actuava com a benefactora de la ciutat, també representava la ciutat mateixa. D'aquesta manera, la seva bandera o panó, quan era mostrada en públic, amb tota la cerimònia reservada per les grans ocasions, els barcelonins hi veien la representació de les llibertats, lleis i de la sobirania de Barcelona. El tòtem que encarnava el gran concepte que els nostres avantpassats tenien de la capital de Catalunya. És per aquest motiu que la bandera de Santa Eulàlia era treta de l'Ajuntament per la finestra perquè sempre havia d'anar dreta. No es podia inclinar davant de res ni de ningú. A més, es considerava una bandera invicta, és a dir, un talismà protector, i per tant es deia que els barcelonins mai havien estat derrotats militarment quan duien amb ells la gloriosa bandera. En moments de perill s'invocava la protecció d'aquell extraordinari talismà. La bandera de Santa Eulàlia eren, de fet, dues banderes. Per una banda, era una bandera amb la santa, processional, molt pesant, feta amb materials cars, guarnida amb cordons i de color carmesí. L'altra bandera, la segona, era la de guerra, anomenada generalment panó. Era diferent, molt més lleugera, més petita, tot i que també molt gran, perquè feia 2x2 i representava, amb els mateixos colors, la santa. I amb una llegenda, o inscripció en llatí, extreta de la Bíblia. Exsurge Deus iudica causam tuam. Alça't Déu nostre i defensa la teva causa. Sens dubte, era una mena d'eslògan per enardir la població i la milícia en temps de guerra. Estava pensada per ser duta a la batalla, i totes dues es bescanviaven habitualment, l'una per a ser exhibida, l'altra per ser utilitzada durant un fet de guerra. El panó de Santa Eulàlia, no la bandera, sembla que va ser utilitzat l'abril de 1706 quan la ciutat va intentar recuperar el castell de Montjuïc. I també sembla que va ser el panó el que va ser exhibit durant el contraatac català al sector dels baluards de Sant Pere i el Portal Nou, comandat pel conseller en cap Rafael Casanova. De fet, es tracta del mateix panó que va ser restaurat de nou procedent de la Guerra de la Independència dels Segadors de 1640, la que va capitanejar Pau Claris, el president de la Generalitat. Així com altres destacats personatges que tenen, amb justícia, dedicat un carrer a Barcelona, com el conseller en cap de Barcelona i president de la Junta de Guerra, Joan Pere Fontanella, i el polític militar i responsable econòmic de Barcelona, Francesc de Tamarit. Quan la ciutat va ser derrotada per les tropes de Felip V, d'acord amb les lleis de la guerra, totes les insígnies militars dels diferents regiments de l'exèrcit derrotat van ser lliurats a l'enemic. En especial, la bandera de Santa Eulàlia, la que va utilitzar Rafael Casanova, símbol de la ciutat. En ser presentades totes aquestes banderes al monarca espanyol, no va voler acceptar-les, ja que per ell no pertanyia a cap exèrcit estranger i, per tant, només eren insígnies rebels. Aquesta consideració va fer que el rei les fes retornar a Barcelona i allà les va fer cremar. Aquest fet fa referència al famós vers d'en Pitarra: «Ai, pobreta Barcelona, com t'estrenyen, Felip V la sal et dona, i t'ofega amb sa corona, apressant ton fi mortal. Més tots fills per això no afluixen i combaten sempre forts,
i en los murs que, caient, cruixen, entre rius de sang que els ruixen, s'alcen altres murs de morts. Al fossar de les voreres no s'hi enterra cap traïdor, fins perdent nostres banderes serà l'urna de l'honor. Al Centre Cultural del Born avui es pot veure una imatge de Santa Eulàlia recentment restaurada procedent d'una d'aquestes banderes. És una imatge d'entre 1582 i 1623, d'acord amb l'estètica i les representacions de Santa Eulàlia d'aquella època. Sigui com sigui, el que és autènticament emocionant és que aquesta imatge anterior de Santa Eulàlia, procedent d'una de les banderes, sembla que ha arribat fins a nosaltres perquè algú, no sabem qui, la va amagar intencionadament i no va tornar a reaparèixer fins que la situació política no va ser una altra, molt més favorable a les llibertats de Barcelona i de Catalunya. Aquest algú sabia que dir Santa Eulàlia era com dir Barcelona lliure. En el proper capítol us explicarem com Barcelona va ser la primera ciutat del món que va construir una enorme infraestructura subterrània per defensar-se dels bombardejos aeris i, per tant, va convertir la ciutat en un lloc on hi havia molts refugis. Us explicarem això, veureu que també és molt interessant.